La Guàrdia Civil ha detingut el presumpte lladre que va entrar a una casa de Santa Eulària i es va endur joies, objectes electrònics i fins i tot el vehicle que hi havia aparcat al garatge. La denúncia dels fets es va fer el passat 31 d'octubre, quan la propietària de la casa va tornar d'un viatge i es va trobar amb les evidències del robatori. Mentre la Guàrdia Civil investigava el robatori, la policia local de Santa Eulària va poder recuperar un dels anells quan va interceptar un home que el duia i que no va poder provar la seva procedència. Més tard, la Guàrdia Civil va localitzar tant el cotxe robat com a l'autor dels fets, un home de 44 anys i nacionalitat polaca, a qui van detenir immediatament després.